Hola de nou, continuem amb la lliçó U6, nematodes i artròpodes. Els nematodes, inclosos al fílum Nematelmintes, són helmints, pseudocelomats, amb simetria bilateral, no segmentats i cilíndrics, per això el nom d'helmints rodons. Presenten tracte digestiu complet, però manquen, com la resta d'helmints, d'aparell circulatori i respiratori. La majoria són dioics, però també hi ha algunes espècies partenogenètiques, és a dir, les femelles tenen descendència sense el concurs de cap mascle, o hermafrodites. El conducte sexual masculí penetra al recte formant la cloaca i el conducte sexual femení té una obertura pròpia que és la vulva. Moltes espècies són endoparàsites en invertebrats i invertebrats aquàtics i terrestres, però també paràsits de plantes, el que s'anomenen fitoparàsits o altres que són totalment de vida lliure. Presenten estructures particulars als extrems cefàlic i posterior i dimorfisme sexual quasi sempre accentuat, com podem veure en el dibuix de la diapositiva d'un nematode. Els ous tenen una coberta quitinosa, no estan operculats, encara que de vegades i tenen un o dos porus als pols proveïts d'un tap albuminós. Estan formats per tres capes, que són la membrana vitel·lina, que és lipoide i està al voltant del cigot, el cori, que és una capa quitinosa, que és la verdadera closca, i la coberta albuminosa, que és la capa externa i pot ser llisa o ornamentada. Així podem veure els dibuixos dels ous de Trichuris, d'Ascaris i d'Enterobius. Els ous, al ser posts, poden contenir o bé una sola cèl·lula, un blastòmer o un embrió sense cilis o sense ganxos. Els nematodes adults són paràsits del sistema digestiu, del sistema respiratori, circulatori, urinari, del teixit subcutani, entre d'altres, dels seus hostes definitius. Les larves de vida lliure es troben al sol o a l'aigua. Les larves paràsites estan als òrgans cisterns dels hostes intermediaris en espècies heteroxenes o en altres punts de l'organisme, fins i tot del seu hoste definitiu. Les larves, en alguns casos, presenten també migració intraorgànica en el propi hoste definitiu abans d'arribar al seu microhàbitat definitiu. Les femelles poden ser ovípares, que són aquelles que ponen ous no embrionats amb una sola cèl·lula o amb un blastòmer, ovovípares, que ponen ous embrionats desenvolupant-se l'embrió dintre de la femella, o vivípares o larvípares, que ponen embrions o larves lliures amb eclosió intrauterina de l'ou. La classificació sistemàtica dels nematodes es pot realitzar seguint diversos criteris, bé basada en la seva anatomia i morfologia, la que diferenciaríem la classe Adenophorea o Aphasmidia i la classe Cethernentea o Aphasmidia, o basada en la Small Subunit Ribosomal DNA, que diferenciaríem aleshores la classe Enoplea i la classe Cromadorea. Nosaltres utilitzarem la classificació anatòmic-morfològica i, per tant, diferenciarem entre classe Adenophorea o Aphasmidia, que comprèn nematodes amb phasmidis i deididis absents. Un esòfag cilíndric amb glàndules esofàgiques formant esticosomes i l'ou amb taps en un o en ambdós pols o incubats en l'úter de la pròpia femella. Dintre d'aquesta classe hi ha l'ordre Enoplida, que inclou espècies paràsites de vertebrats, i a la superfamília Trichineloidea hi ha els gèneres Trichinella, Trichuris, Calodium i Oncoteca, també anomenada Capillaria. I a la superfamília Dioctophimatoidea tenim el gènere Dioctophime, també anomenat de vegades Dioctophima. La classe Cethernentea o Phasmidia comprèn nematodes amb phasmidis i deiridis presents, que són òrgans sensorials posteriors i anteriors, i ous sense taps polars.
Els nematodes de l'ordre Rhabdítida presenten generacions paràsites generalment partenogenètiques, és a dir, mascles paràsits desconeguts, i alternança amb generacions de vida lliure gonocoristes, és a dir, dioiques, mascles i femelles. A la superfamília Rhabdítoidea, la femella paràsita és en general partenogenètica, tenen l'esòfag cilíndric i sovint allargat, i la generació paràsita alterna amb la generació de vida lliure que conté larves, mascles i femelles, sempre amb esòfag rhabdítoide, com podem veure en el dibuix, mentre que les larves infestants tenen un esòfag de tipus estronciloide, que vegem en l'altre dibuix. El gènere d'importància és estrongiloides. Els nematodes de l'ordre Strongylida, no confondre estrongiloides amb ordre Strongylida, tenen una càpsula bucal de mida i de forma variables. Les larves de vida lliure tenen l'esòfag també rhabdítoide i les larves preinfeccioses són de vida lliure o bé estan en invertebrats i estiguen en uns o estiguen en altres, generalment tenen un esòfag de tipus estrongiloide per a ser infestants. I cal destacar els gèneres Trichostrongylus, Angiostrongylus i Ancylostoma. Els nematodes de l'ordre Ascarídida tenen ous generalment amb una capa uterina esculpida i no estan embrionats en el moment de la posta. A la superfamília Ascaridoidea hi ha els gèneres Ascaris, Bailis Ascaris, Lagochilascaris, Toxocara, però també els Anisakis, Anisakis, Contracaecum i Pseudoterranova. Els nematodes de l'ordre Oxiurida tenen l'esòfag amb un típic bulb esofàgic posterior i els ous tenen una coberta prima i generalment estan aplanats per un costat. Són ous embrionats amb dues mudes dintre de l'ou i entre ells hi destaca Enterobius, de la superfamília Oxiuroidea. I els nematodes de l'ordre Spirúrida, que tenen l'esòfag dividit en una porció muscular anterior i una altra glandular posterior més llarga. Les fases larvàries es troben a l'hoste intermediari, concretament al subordre Spirúrina. La larva generalment té ganxos o espines cefàliques i entre ells cal destacar el gènere Natostoma. Passem ara a parlar de l'altre grup d'aquesta lliçó, els artròpodes, que s'inclouen dintre del fílum artròpoda. Són metazous celomats de simetria bilateral amb el cos segmentat constituït per metàmeres que presenten apèndixs articulats organitzats en tagmes. Tenen la cutícula quitinosa, que serveix d'exoesquelet, per això, en xafar-ne alguns, escoltem el soroll que s'hi produeix al trencar la cutícula quitinosa si és grossa, com per exemple quan ja fem una panderola. Presenten aparell digestiu, circulatori, nerviós, excretor, reproductor i respiratori. Els artròpodes es divideixen en dos subfílum, el subfílum quelicerata, que presenten quelícers i no presenten antenes. Dintre d'ells hi ha la classe aràcnida, que inclou els aràcnids, per exemple, aranyes, escorpins i àcars, i la subclasse acarina, que comprèn els àcars i les caparres, que tenen una gran transcendència pel seu poder patogen propi i com a vectors d'agents patògens en humans i en animals. Els acarina presenten un cos format per dos tagmes, una regió anterior, com vegem en la diapositiva, anomenada natosoma o capítol, amb els apèndixs bucals, i una regió posterior anomenada idiosoma, que conté els òrgans interns i en el qual se situen els apèndixs locomotors, manquen de pulmons, com podem veure en el dibuix, i els adults tenen 6 parells d'apèndixs, els quelícers, els pedipalps i 4 parells d'apèndixs locomotors o potes. Concretament, les larves, en compte de tindre 4 parells de potes, sols en tenen 3. La subclasse acarina pot dividir-se en diversos ordres establerts
entre d'altres criteris, en base a la natura del seu sistema respiratori i a la posició que hi ocupa els estigmes respiratoris dintre del cos. Els que són d'interès alimentari destaquen sarcòpters i tirofagus dintre de l'ordre astigmata, piemotes dintre de l'ordre prostigmata i dermanissus dintre de l'ordre metastigmata. I l'altre subfilum és el subfilum mandibulata o antenata, que presenta mandíbules i antenes amb dues classes d'interès alimentari. La primera, la classe insecta, amb el cos dividit en tres tàgmes, que són el cap, el tòrax i l'abdomen. Tenen respiració dendotraqueal i el seu desenvolupament pot incloure una metamorfosi senzilla o complicada. El cap és un tàgma amb 5 segments i els apèndixs que conté són les antenes, les mandíbules, les maxil·les i el llavi. El tòrax té 3 segments, cadascun amb un parell d'apèndixs locomotors i, de vegades, en el primer i en el segon, poden dur un parell d'ales. I l'abdomen, que primàriament tenia 11 segments, ha anat evolucionant i en alguns casos, com per exemple en les mosques, ja sols consta de 5 segments i inclou la genitàlia tant interna com externa. Entre els insectes d'interès alimentari cal destacar l'ordre Diptera, que és que tenen un parell d'ales, i que inclouen els braquícers, però sobretot els ciclorraps, que són les mosques, i l'ordre Dictioptera, que inclou les panderoles. I l'altra classe, la classe crustàcia, que inclou els crustacis, entre els quals destaca el paper d'algunes espècies que actuen com a hostes intermediaris o com a hostes paratènics de paràsits de transmissió alimentària, entre ells els crancs i els microscopis copèpodes, sobretot del gènere Cíclops. I com sempre, així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet de lliure accés perquè completeu la vostra formació en el tema d'aquesta lliçó.